Moltes gràcies per la vostra presència. Seguim analitzant des de la secció els problemes i impactes de les formes de vida i desenvolupament de la societat industrial sobre la natura i sobre l'entorn. El mes passat, el mes de març, vàrem parlar del risc de desaparició progressiva de les abelles, de la mel per als efectes dels herbicides i insecticides, amb el biòleg i apicultor Jaume Cambra, i avui parlarem de les plantes invasores. Al llarg dels segles, els homes hem transportat espècies vegetals a territoris diferents del seu àmbit d'origen. Algunes ens han arribat de forma involuntària o per accidents, altres de forma intencionada. Recordo, per exemple, fa uns anys, a l'octubre del 2001, a les primeres jornades internacionals d'ecologia marina a Palafrugell, organitzades per la meva associació Una Sola Terra, que el biòleg Alexandre Meynès, que segurament el professor coneixerà, ens va explicar el cas de la invasió de l'alga tropical Caulerpa taxifolia, que sembla ser que va ser un escape en el Museu de Mònaco i que ha afectat totes les colònies de praderies de Posidònia de la Mediterrània. En canvi, doncs, per exemple, les nostres tomaqueres, les patateres, les mongeteres les vàrem importar els europeus del continent americà i han estat beneficioses des del punt de vista alimentari. Sobre aquesta intencionalitat, recordo jo aquella famosa pel·lícula de la Bounty, aquella exposició per importar l'arbre del pa de Polinèsia per les colònies britàniques per alimentar els esclaus de les diguéssim, de totes les plantacions de canya de sucre. Hem llegit els treballs sobre diversitat del programa de les Nacions Unides, que quan les espècies forànies s'expandeixen de gran velocitat i en un període molt curt de temps, causen impactes negatius de l'ecosistema d'acollida, desplaçant les espècies autòctones amb un impacte sobre les collites, sobre el paisatge i també sobre la salut de les persones. El procés de globalització del que ens parlarà avui el nostre convidat és especialment preocupant, sobretot pel transport marítim i pel turisme de masses, que ha incrementat el perill de les invasions biològiques. Avui el 80% de les mercaderies viatgen per mar i s'espera que aquest tipus de transports creixi un 60% a finals del 2050. No cal dir-vos que el transport marítim és responsable quasi del 2,5 o 3% de la contaminació de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. L'impacte del canvi climàtic és també un factor afegit que comportarà plantar espècies que s'adaptin a les noves condicions. Com veiem, el problema és un problema de gran complexitat i transversalitat. Per això hem convidat a un dels més destacats experts en la matèria del país. Es tracta del biòleg Josep Maria Montserrat, exdirector de l'Institut Botànic de Barcelona, afiliat al Consell Superior d'Investigacions Científiques i pel que també va passar un dels grans biòlegs del nostre país, un patriota olotí meu, que era el botànic Oriol de Bolòs, que segur que va ser un mestre del nostre convidat. El professor Montserrat és des del 2007 director del Jardí Botànic, una de les institucions que considero de més prestigi de la nostra ciutat, un aparador únic de la naturalesa del planeta en centenars d'espècies. Una part important de les 300.000 espècies que componen la flora de la Terra, i una selecció molt interessant que recomano visitar. Jo d'aquest jardí botànic, ja li vaig dir al nostre convidat, tinc un inolvidable record el 13 de desembre del 96, que amb motiu del Simpòsium Internacional d'Una Sola Terra, Dona i Medi Ambient, junt amb els ponents d'aquest simpòsium, hi havia Wangari Maathai, que va ser fundadora del moviment Greenwell Movement, el moviment del cinturó verd de Kènia, i varen plantar amb les ponents ecofeministes, em sembla que van ser 6 plançons d'espècies mediterrànies, pins, roures i alzines, crec, no? I la Wangari Maathai, que després va ser Premi Nobel de la Pau 2004, va plantar un plançó d'alzina, per tant tinc un record entranyable d'aquest jardí. El professor Montserrat ha participat en campanyes i projectes d'investigació al Prepirineu i a les muntanyes del Marroc. Ha estat responsable de la concepció i inici del projecte i desenvolupament dels estudis per a la vegetació del Jardí Botànic de Barcelona i el pla director del nou Jardí Botànic també de la ciutat. És autor de 150 treballs científics sobre florística, sistemàtica
i taxonomia vegetal i ha participat en 16 projectes d'investigació sobre temes de flora i ha dirigit també 3 tesis doctorals i diversos treballs de grau. Darrerament ha participat en el projecte d'Atles de la flora del Pirineu. Gràcies, doncs, professor Montserrat, per acceptar parlar a la nostra sessió. Estarem molt atents a les seves sàvies paraules sobre les espècies invasores. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació, per la invitació i per la vostra presència. Intentaré seduir-vos amb un tema que és poc seductor, com és el fet de que les plantes se'ns escapen de les mans una mica, però una mica també les plantes fan el que volen i en parlarem amb una mica de detall. Bé, aquí teniu una planta que suposo que coneixeu tots, és blat. El blat, que concretament es té com a espelta, és una raça. El blat hi ha diversos nivells de ploidia, que el més primitiu és una planta diploide que es troba, que és l'Escàndia, és el blat més antic, i a partir d'aquí s'han anat generant diverses races per poliploidització. Això és un procés d'especiació molt comú a les plantes i aquest és un plat relativament proper al blat comú, però és una mica més primitiu. I us ho porto aquí perquè, de fet, el blat, ell mateix, el blat és una espècie inventada per l'home, no existeix a la natura, cap blat, són altres espècies les que hi ha, però blats no n'hi ha cap, com no hi ha cap blat de moro com el que coneixem. Això són plantes que simultàniament, tant un cantó com a l'altre de l'Atlàntic, per procés agrícola independent, es van seleccionar plantes que tenen un gen semblant, i és que és un gen que fa que les espigues, per comptes de tenir una flor una damunt de l'altra, facin verticils. En el moment que fan verticils, una espiga, per comptes de tenir 7 o 8 grans, passa a tenir-ne 30 o 40. Quan un home és pagès i depèn de la collita, tenir un plat d'aquest tipus significa multiplicar per molt la collita. Per tant, la gent estava pendent, i tant en el blat de moro a partir del tiocinte com en el blat comú a partir de races antigues del gènere Aegilops, ens van generar aquestes plantes que van tenir una importància econòmica enorme en el seu moment. Tant que podem dir que la primera gran globalització de plantes ve del blat i de les espècies associades al blat. No és només el blat, sinó tot el que en diem les herbes o les plantes dels camps de conreu, que en anglès diuen weeds. Bé, doncs, estic anant, perdoneu, vaig endavant i hauria d'anar enrere. Aquí teniu una altra planta, això és el sègol, que inicialment era una mala herba dels camps de blat. Però en el procés de segar, quan segues, tries garbelles les llavors de la mida del blat, i per tant totes les més grans o més petites es descarten. Què passava? El sègol tenia una llavor petita, però n'hi havia uns quants que tenien una llavor una mica més gran. A base de garballar va arribar un moment que no van poder destriar el sègol del blat. Quan van veure, a més, que el sègol vivia millor en climes freds, es van anar seleccionant i finalment el sègol es va expandir cap al nord d'Europa abans que en el blat. Bé, doncs, tot això és per posar-vos davant d'una tessitura de que, de fet, la globalització va començar fa 10.000 anys. No, és ara quan veiem que té una magnitud molt gran, però va associada en el procés agrícola. I això és important tenir-ho en compte. I és important recordar que quan la gent viatjava abans, que anaven a peu, no podien portar coses de valor. Diners, evidentment, no, perquè els hi podien prendre. Que era l'únic que podies portar amb tu mateix, que no t'ho prenguessin pel camí i que, en canvi, fos ben rebut per aquell que t'havia d'acollir necessàriament, perquè no portaves diners. Depenies de la bona voluntat de la gent que anaves trobant al llarg del camí. Històries, que sempre ha sigut la mercaderia del que va a peu, i llavors, perquè anaves de casa d'un pagès a casa d'un altre pagès. I un pagès en la llavor tenia l'esperança del seu futur. Per tant, tothom rebia bé les llavors. És a dir, que en el moment que l'agricultura es va expandir, hem anat intercanviant llavors domesticades entre tots nosaltres d'un cantó cap a l'altre. I això ha funcionat molt bé i durant molt de temps. I per això hi ha tantes espècies domèstiques que ens alimenten avui. I que hi ha races de cols per tota Europa. Per què? Perquè la gent es va intercanviar llavors. I com hem vist, hi havia amb les llavors, hi havia males herbes dels camps de les llavors i altres plantes que s'adaptaven a la dinàmica de cultiu. Però això és una part. Però n'hi ha una altra, que a escala global encara és més gran, que són els animals. Nosaltres hem portat les vaques cap a Amèrica del Sud. Per Amèrica del Sud, a les pastures, eren per aquests, no eren per vaques. Per aquests i per camèlids, per animals que tenen una boca molt diferent.
Aquests mengen escollint les plantes, no mengen segant com fa una vaca. Per tant, quan poses una vaca en un indret on hi ha plantes que s'han adaptat a animals que piquen, són herbes molt dures, que a les vaques els hi costa molt de menjar. Què ha passat? Que les vaques han acabat portant el seu propi menjar. I si ara avui algú de vosaltres s'entreté a fer una llista de les plantes d'un prat de prop de Buenos Aires, que trobarà que si coneix una mica els prats d'aquí, trobarà les mateixes plantes allà. I a Austràlia el mateix. El que passa que com que són plantes útils per nosaltres no les hem vistes com un problema. Però són plantes invasores en aquests territoris. Totes. I això és important tenir en compte. Però anem a les invasions grosses, a les que fan por, a les que han donat mala fama a les plantes com a plantes invasores. I n'hi ha, com veureu, que fan molta por. La primera, això són dues plantes. La primera és una mena d'albícia, una planta australiana, que és una invasora important a Àfrica del Sud, i la segona és una altra planta australiana, la Kea sericea, que també a Àfrica del Sud hi ha com unes 10 espècies llenyoses perilloses, de les que hi ha programes actius d'erradicació. Però és important recordar com van arribar aquestes plantes i per què van arribar. La majoria són o bé australianes o bé mediterrànies. Passa amb aquestes plantes que avui són una plaga a Àfrica del Sud el mateix que passava amb la Bounty quan anaven a buscar què volien els anglesos? Els anglesos tenien, quan no existia l'estret de Suez, tots els vaixells que anaven cap a Àsia recalaven al Cap de Bona Esperança. Per això el Cap de Bona Esperança era un negoci immens, perquè tot el tràfic entre els dos, entre la Commonwealth, de fet, parava necessàriament a repostar Àfrica del Sud. Per Àfrica del Sud no hi ha arbres. Arbres, no n'hi ha. Per tant, hi ha molt bon carbó, però no hi ha llenya. I quan els vaixells eren de carbó, no podies encendre les calderes amb carbó, necessitaves llenya. I molta llenya. D'on la treien? Fàcil, agafarem plantes australianes, de fusta, llenyoses, i farem la llenya aquí a casa. I d'aquí ve el problema. Anys després no va ser necessària la llenya, però en canvi els cultius es van quedar abandonats. I és qüestió del vent, del temps, que s'han fet extensions enormes, expandint-se contra la vegetació espontània en un dels indrets amb una flora més rica del món. Per tant, el problema no és menor, és un problema gros. Però encara hi ha coses més espectaculars. Potser la més espectacular de totes és aquesta. Això és el kudzu. El kudzu és una lleguminosa, com una mongetera, originària del Japó. I com tantes altres lleguminoses, fixa nitrogen. Aleshores, en els anys 50, el Ministeri d'Agricultura dels Estats Units li va semblar una idea excel·lent subvencionar als pagesos de tot el part central del país per tal que cultivessin kudzu perquè milloressin el sòl. Aleshores els donaven 5 euros per hectàrea, 5 dòlars per hectàrea, que en aquell temps eren molts diners, a canvi de que cultivessin kudzu, perquè així millorarien les collites quan traguessin el kudzu. Sí, fins que se'ls va escapar de les mans. De manera que una planta intencionadament cultivada a gran escala avui és un problema que no té solució perquè no volen trobar-li solució. Això, de fet, això és el cas dels Estats Units, però és un cas molt especial. Aquesta planta és comestible, no pels homes, però sí per les vaques. Es pot fer fenc. Si es talla, mireu quina producció té. Això pràcticament tot el que veieu a la fotografia és la mateixa espècie. Per això hi ha tones i tones i tones de matèria verda cada any. Això es podria fer fenc i amb això alimentarien les vaques. Ara, com que les vaques estan en un sistema de producció industrial que depèn del blat de moro i depèn de les grans companyies de pesticides químics, a ningú se li acut finançar la recuperació d'aquests camps a partir de la utilització d'aquesta planta. S'estimen més vendre el glifosat, que és de la mateixa companyia, per intentar eliminar-la químicament. Però fixeu-vos en aquell mapet de dalt i veureu quina és l'amplitud de la difusió d'aquesta espècie. Això són presències per comptat. Mireu que és tota la zona amb precipitacions d'estiu dels Estats Units que tenen problema amb aquesta espècie, és a dir, que no és menor.
Una altra planta estupenda dels Estats Units, una altra plaga perseguida per tothom, és aquesta melaleuca quinquenèrbia, que es va utilitzar per assecar els Everglades. Els Everglades són aquestes zones inundades que hi ha a la Florida. Són zones humides tropicals o subtropicals que hi ha on viuen els caimans. Per intentar assecar això, que fan mosquits, etc., van cultivar una planta que consumeix molta aigua i per tant evapora aigua i fa baixar el nivell d'aigua dels Everglades. Què va passar? Doncs que a l'americana s'hi van posar sembrant-la des d'avions amb llavors pindolades. Clar, si tu abordes en aquesta escala sense tenir ni idea què passarà amb les llavors que escampes i les reparteixes, les bombardeges des d'un avió, el problema després no et queixis. Ara hi ha programes públics amb molts diners federals intentant erradicar una planta que fa 20 anys escampaven intencionadament. I ara anem a la més gran. Aquesta jo crec que no l'ha escampada ningú i en canvi fa estralls arreu del món, que és el lliri d'aigua. El lliri d'aigua. És una planta molt bonica, allà tenim una fotografia un detall petit, una planta que fa unes flors blaves i les fulles fan com un flotador a la base, el pecíol està inflat d'aire i això fa que suri. Quan la planta, ara ho veureu aquí, quan la planta, aquí tenim un dibuix que es veu l'esquema, és una planta que flota amb aquests flotadors que hi ha a la base de les fulles i quan la planta germina, la llavor just germina i ja s'infla, de manera que sura. Puja dalt, en el moment que comença a surar, es comença a inflar el pecíol i pot arribar a créixer tan de pressa com doblar una població de no importa quina mida en una setmana. I en conseqüència, això és el riu Guadiana, el nostre riu Guadiana, el d'Extremadura, amb un tram de molts quilòmetres. Quan deixa la província de Ciudad Real i entre Cáceres i Badajoz fins gairebé la frontera amb Portugal. És un territori enorme, que arriba a tenir una cobertura del 100% de la superfície d'aquesta planta. Imagineu-vos quanta aigua es perd simplement per l'evaporació de la planta en superfície. No només això, però té molts més problemes. No hi ha oxigen a sota d'ella, no hi ha llum. Les plantes que oxigenen l'aigua, que són algues que viuen en profunditat, aquestes es moren perquè aquesta planta se'ls queda tota la llum. Hi ha més mosquits que mai, perquè això és un niu perfecte perquè els mosquits puguin nidificar. Per tant, porta molts problemes associats. I les campanyes, ja us podeu imaginar, que es gasten molts milions i milions i milions d'euros per intentar frenar cada any l'impacte d'aquesta planta. I el Brasil, que és d'on és originària, el problema és menor, perquè hi ha un animal com les capibares que s'alimenta gairebé exclusivament d'aquesta planta. Ara, no voldria que us quedéssiu amb la impressió tan negativa que us acabo de donar, i amb això us he portat això, per fer evolució circular. Això ho vaig comprar al Lidl i està fet amb les fulles seques del taroler. Perquè veieu que, encara que sigui una petita esperança, hi ha possibilitat de reutilitzar i de posar la nostra imaginació perquè les plantes no sempre tinguem una visió tan negativa de plantes, malgrat que el dany econòmic sigui molt gran. És que les cultures asiàtiques ho utilitzen com a artesania. Sí, i el Lidl ho promou. Cosa que hauríem d'aprendre per dos cantons. Primer, perquè estimules que els altres tinguin un ús, i segon, perquè fas possible que arribi al primer món com un objecte assequible per nosaltres. Posar el pa, per posar un cistell més. Però a preu de mercat, és a dir, això és competitiu per nosaltres i no està malament. I val que 4 euros. Me semblava que era un punt positiu. I ara anem a una de les grans invasores a casa nostra, és el senecio del cap, és una planta que està afectant moltes pastures de l'Urgell, no només de l'Urgell, també arriba a la Cerdanya no gaire, però una mica, al Solsonès, i cap aquí, gairebé fins a l'extrem tot el Pirineu català, gairebé fins a la Garrotxa. La Garrotxa és excessivament humida i ja no hi ha tantes pastures, però l'Urgell és una planta important, el mal que fa. És una planta tòxica i com que és tòxica el bestiar no se la menja. Per tant, aprofita les pluges d'estiu, que aquí a casa nostra a final d'estiu gairebé sempre hi ha tempestes, i ja veieu que envaeix completament
envaeix completament els prats. I això és un problema important que no tenim cap manera de fer-hi front. Els consells comarcals intenten convocar la gent perquè els ajudin a treure herba, però ja us podeu imaginar que aquestes comarques estan molt deprimides de població, gent gran, que no és gens fàcil. Nosaltres tots plegats hem dimitit de la ramaderia a la ciutat perquè ja no comprem preferentment carn criada a les pastures i al mercat perquè fa impossible el procediment i ens hem cregut al mercat. Per tant, no ens podem queixar gaire, estem fent malbé, estem deixant que el bosc ens ho envaeixi tot i això és un problema més. No val la pena fixar-nos en aquesta planta com un gran problema quan en realitat en tenim d'altres bastant més seriosos que no pas que això no vull treure el problema a la gent de l'Urgell, però no és el problema principal ni per ells. Ara, que això era el món, anem una mica al petit que podem fer nosaltres, fem el que podem, perquè a l'Institut i al Jardí es fan diverses coses, però us posaré alguns exemples de les coses que estem fent. Primer, estem intentant estudiar Montjuïc, tot ell, com un laboratori d'experimentació sobre invasions, i us explicaré per què. Després hem tingut oportunitat de col·laborar amb projectes internacionals per intentar esbrinar d'on procedien plantes que estaven envaint altres indrets del món. I també us explicaré alguna història. Després encara fem pràcticament per manera d'evitar que en el jardí botànic les plantes que cultivem nosaltres es converteixin en un problema pel país. Això tenim responsabilitat. També us explicaré com ho fem. I encara hem fet una mica de seguiment florístic d'invasions que van arribant, és a dir, de detecció d'alerta taxonòmica, de alerta que ve això, tant a Catalunya com al Marroc, que són les zones on jo he treballat una mica més. Això és una presentació que vam fer al darrer Congrés Internacional de Botànica, en què parlem de Montjuïc, per precisament posem en valor la possibilitat de Montjuïc com un indret d'experimentació sobre plantes invasores. És d'Europa segur i del món tal vegada l'espai de 400 hectàrees amb més espècies invasores, o més espècies al·lòctones, és a dir, més espècies alienes a la nostra flora, i de les quals unes quantes són invasores. En part perquè el jardí botànic, naturalment el jardí botànic hi contribueix a moltes espècies, però no només pel jardí botànic, sinó que hi ha molts altres parcs antics a Montjuïc, i que són els responsables, els parcs més antics, de la majoria de les invasions que hi ha avui a Montjuïc. No són tant del botànic, que vigilem que no se'ns escapi res, com d'altres, o del botànic antic, que no vam tenir la cura que tenim avui. Bé, per això hi ha poca cosa a fer. Montjuïc té la sort de que està tancat per la ciutat, per tant la possibilitat que s'escampi de Montjuïc cap a fora d'altres indrets, si no és la gent que s'emporta les llavors, és difícil, però també estem veient una altra cosa, i és que una bona part de les plantes invasores recents que estan arribant a Catalunya, o a Barcelona i en aquesta àrea, no venen tant del propi parc, sinó del port. El port no només és un problema molt greu, que naturalment és un problema molt greu per als organismes marins, sinó que també ho és per organismes terrestres. Bé, d'aquí només una dada que interessa ressaltar, i és que a Montjuïc avui hi ha 3.500 espècies cultivades, entre cultivades i espontànies. Espontànies són molt poquetes perquè pràcticament tot Montjuïc està completament humanitzat, llevat de la carena, una mica sobre el Fusà, hi ha 2 o 3 indrets a prop del cementiri que encara són carenes gairebé inaccessibles i el vessant del peu del castell, que això encara té una mica de vegetació natural. Tota la resta és vegetació completament humanitzada. Tant que plantes que els Salvadors fa 300 anys hi havien trobat a Montjuïc, ja fa molts anys que no les trobem. Bé, aquestes és tal vegada. La gent que estudia les plantes invasores distingeix entre el que en diuen neòfits i arqueòfits. Arqueòfits és un nom que s'utilitza per totes les plantes invasores anteriors al descobriment d'Amèrica. I els neòfits serien tots aquells altres que s'han descobert en posterioritat. L'atzavara és un cas típic de planta americana que al principi la vam cultivar i després s'ha naturalitzat i avui en dia jo diria que no hi ha ciutadà mediterrani ni turista que vingui que no accepti com a la mar de natural trobar-se les atzavares al costat del mar. Però això és una planta nouvinguda que es feia servir
i tenia un nom, els valencians al segle XVI li van donar un nom molt bonic, en deien fil i agulla, perquè hi ha l'agulla al final i recordeu que és la planta que s'obtenen fibres. Jo encara he vist una costurera aquí a Barcelona que feia servir la punxa d'una atzavara com a punxó, encara avui, és bonic que això passi. Una altra planta ben típica, també originària de poc després d'arribada de Colón, és la figuera de Moro, que representa tota la família de les cactàcies, que aquí a casa nostra representen un problema considerable, sobretot per totes les quantitats d'urbanitzacions, xalets i segones residències que hi ha, bàsicament a Tarragona i a la costa de Girona també, però molt a la costa, llocs on hi ha molt poca aigua i on es busquen jardins que tinguin un manteniment molt baix. I això no passaria res si no féssim la brutícia de llançar les plantes vives a les escombraries. Què passa? Aquestes plantes acaben triturades o no, acaben a l'abocador, i a l'abocador de Mont-roig, del Camp, avui és l'indret d'Espanya amb més plantes invasores. Per dos motius. Primer, perquè tots els xalets del voltant hi aboquen a les restes dels seus jardins, i segon, perquè l'especialista espanyol a catalogar plantes invasores estiueix al costat. Per tant, són dues raons per les quals el catàleg de Mont-roig és especialment alt. Si per comptes aquí anés a Lloret, trobaria una xifra semblant, perquè hi ha un altre abocador que passa exactament el mateix. Passa que li queda més lluny i no hi va tan sovint, però això és així. I això dona una altra idea, i és que en sabem encara molt poc sobre quina és la magnitud real de les espècies invasores al país. Una altra de les coses que estem fent a Montjuïc és intentar catalogar indrets que són molt poc, això que us deia, experimentem. Una de les coses en les que ens hem fixat és que al costat del Jardí Botànic Antic hi ha el Sot del Pantà, que està tancat des de fa anys, i aquí no hi accedeix ningú, i per tant és un indret interessant per veure com està evolucionant la flora sense interferències altres que els ocells que nidifiquen. Com que està tancat al públic i no hi accedeix ningú, la fauna, la quantitat d'ocells, d'espècies d'ocells que nidifiquen aquí és molt alta, que nidifiquen o hi fan estada. Quan es fa inventaris, aquí surten pràcticament tots els ocells de la ciutat, són unes 60 espècies, perquè clar, aquí estan segurs. Això què vol dir? Que porten llavors, sobretot els que mengen fruit, naturalment, les deposicions van portant llavors de totes les espècies que tenen vegetals, que tenen fruit en forma de drupa, com ara una cirera, això seria una drupa, això se'n passen i la llavoreta la van escampant. Aquí teniu una de les tantes espècies que hi ha. Això és interessant, hi ha plantes relativament rares que aquí s'han convertit en plantes invasores, estan ocupant aquest espai. Potser la més interessant de totes és aquesta floreta groga. Això és Sucòbia baleàrica, és una planta que tenim protegida a Catalunya, forma part de la legislació de la Generalitat, això està prohibit tenir-la, i en canvi aquí se'ns ha naturalitzat. Es va escapar del Jardí Botànic Antic i potser aquí hi ha més exemplars de Sucòbia baleàrica que totes les poblacions espontànies del país que intentem protegir. No és més que una anècdota, certament, però us ho explico perquè no sempre les plantes que tenen èxit reproductiu escampant-se per elles mateixes són ni de fora ni són especialment perilloses. A vegades inclús poden ser virtuoses, com és aquest cas. De manera espontània ens estalvia haver-la de protegir nosaltres. Bé, això és el que fem per perseguir les plantes que no volem que se'ns escapin. Al Jardí Botànic tenim en aquest moment unes 20, la xifra l'he escrit avui, 20.300 i pico, ara no ho recordo exactament, d'individus. Sabem exactament quants individus, quants exemplars tenim de cada planta cultivada. I això ho sabem en precisió centimètrica. I diràs, per què vols tenir centímetres per un arbre que a vegades té capçades de metres? La idea bàsica és la següent. No volem que cap planta que no haguem plantat visqui al jardí. I si en surt alguna, volem saber quina és, perquè és la primera alerta de que aquesta planta se'ns està escapant del nostre control. I, evidentment, si això ho controlem, podem assegurar-nos que, o bé avisar la gent, alerta, sobretot no prengueu llavors d'això, que això encara no ho han fet perquè suposem que no és cert, que ningú s'emporta cap fragment de planta quan visita el Jardí Botànic, i especialment també per saber quines han de vigilar al voltant del jardí, que això ja se'ns escapa una mica més de la nostra competència immediata. I això ens ha permès, doncs, i després passa una cosa molt divertida, en la mesura que el jardí va envellint, que és un dia, perquè una planta envellir no envelleix una planta,
però van canviant la fauna del jardí. I a mesura que canvia la fauna, plantes que eren inofensives fins ahir, avui de sobte deixen de ser-ho. I per què? Aquesta concretament, aquesta fa una llavor molt grossa, ara la veureu, això és la flor, una planta que tenim cultivada a Barcelona, això és la Parkinsonia coleata, i fa una llavor relativament grandeta, és aquesta mena de pèsol petit que tenen aquí. Aquesta llavor pesa bastant per una formiga molt petita, però ara han vingut, inicialment al jardí només teníem formiga americana, aquesta formiga invasora argentina, que és una formiga molt, molt petita. Però a mesura que el jardí es va assentant, la fauna espontània del país va tornant, i per tant les formigues del país tornen i van desplaçant a la formiga argentina, que cada vegada en veiem menys. I aquesta formiga gran, que ja són formigues més grosses, ja poden moure aquestes llavors. Per tant, aquesta planta ha deixat de ser una planta innocent per passar a ser una planta perillosa. I no és tant culpa de la planta com de la formiga que va movent les llavors d'un cantó a l'altre i intentant menjar-se-la, trenca la llavor i la llavor germina. Això és... Bueno, són les... És una cosa important, ara faig un petit parèntesi, però és important que tinguem present una cosa, que ens n'oblidem tot sovint, perquè a les plantes ens mirem massa com ens mirem a nosaltres mateixos. Això és un error. Nosaltres tenim una visió tan antropocèntrica del món que, esclar, tot ens sembla que és igual. Per exemple, ens mirem un arbre i ens el mirem com un individu. I no és un individu, és una colònia. Són molts individus diferents que viuen junts, perquè els arbres, a diferència nostra, tenen una capacitat d'acumular variacions genètiques extraordinària. Els arbres, com que són fixes, les plantes, totes elles, a la natura, una planta sempre viu on vol viure. Això sembla una tonteria, però no ho és. Per què? Perquè una planta a la natura no té factors limitants, en contra del que pensen molts investigadors. No en té per què? Perquè cada planta fa milers de llavors cada any. I la majoria, la immensa majoria, no germinen. Però quan germina una, germina l'indret que toca. No sé si m'explico. Per tant, l'escala és tan gran que matemàticament no ens entra al cap i per tant tampoc entra al cap dels procediments científics que inspiren molts experiments. I això fa que quan una planta és invasora tinguem molts problemes per eliminar-la. Per què? Perquè la producció de propàguls és tan brutal que no tenim mitjans per frenar-ho. Bé, aquí hi ha unes quantes plantes de les que ens fan una mica d'angúnia, que anem seguint especialment perquè se'ns escapen. Aquí tenim un dels protagonistes més actius en la dispersió de llavors, que són les merles. És una merla mascle. Gramínies, passo per alt, hi ha coses més interessants que us vull explicar. Les gramínies són molt invasores, aquestes no les hem cultivat nosaltres, sinó que ens envaeixen de la resta de la ciutat i tenim molt poca cosa a fer, perquè això les dispersem o bé pel vent o sobretot per la maquinària de les empreses que fan contractes de jardineria. No netegen la maquinària i van escampant aquestes plantes d'un cantó a l'altre. I que això no entra en cap protocol i no hi ha manera, no hi ha manera d'aconseguir que s'esterilitzin les màquines quan es canvien d'un parc a un altre. O d'una casa vostra, d'una empresa de manteniment, etc. I aquest va ser el primer gran ensurt que vam tenir al jardí, el catrús, Cearcia es diu ara piroides, que les merles es van començar a menjar els fruits des del primer any. Es van menjar els fruits, aquesta mena de raïm que fa, la merla va aprendre immediatament a menjar-se el fruit i va començar a escampar llavors per tot el jardí. Ho vam solucionar perquè com que té 2 peus vam eliminar tots els peus femenins i ara l'únic peu que queda és un peu masculí i ja no hi ha perill. Però si no haguéssim estat alerta hauríem tingut un problema. Bé, ara passem un moment molt ràpidament a Collserola. Això són plantes invasores i les dates. Només us ho porto perquè us fixeu que d'unes quantes tenim citacions anteriors a 1950 i d'altres que avui són problemes seriosos, tenim citacions relativament recents. És a dir, que fa poc temps que són plantes molt invasores. El cas de Collserola és un cas interessant perquè és un parc protegit, és un parc de la xarxa 2000 i és un parc que, a diferència dels altres parcs del país, estem perdent plantes i n'estem perdent moltes. Collserola té unes 800 espècies i n'hi ha 75 que no hem tornat a trobar en els darrers 20 anys. I això és important perquè vol dir que no estem fent les coses com toca.
Aquí teniu l'Ailanthus altissima, és una planta típica. Després veureu en quin moment es van introduir aquestes plantes a Catalunya, que per casualitat hem trobat uns documents que ens ho permeten confirmar. Aquí són casos concrets d'aquesta progressió d'algunes espècies. Aquesta Phytolacca americana es va introduir per adulterar el vi. Això permetia fer un vi negre més negre, amb els fruits, aquests foscos que té. I avui per nosaltres és una malura, però els indis americans del Nord-Amèrica que vivien amb aquesta planta se la mengen, malgrat que és tòxica. Perquè cuita, els alcaloids deixen de ser tòxics, i és com un espinac. És a dir que al final hi haurà potser alguna solució diferent de fer servir productes químics per donar una sortida a algunes d'aquestes plantes. I ara dos exemples, un que m'interessa particularment, aquest va ser la primera, una troballa nova per tota l'Àfrica del Nord, que és una sueda de llocs salobres, de llocs de regadius que s'han fet malbé per un excés de reg. Això és una cosa molt comuna en les zones àrides. I els hi va entrar aquesta planta d'Egipte i va envair tota la regió de Garcif, estava tota plena. Després, durant anys no n'han vist més, però és perquè han sigut anys molt secs. Però si enguany algú hi torna a anar, ara en aquest temps, tornarà a trobar tota la regió de Garcif plena d'aquesta planta, perquè això fa milers de llavors i queden al sol fins que ve un any bo i tornen a germinar. Però la realment preocupant és aquesta. Això és Heterotheca subaxillaris, això la van trobar el 2006 a prop de Rabat i a prop de Meknès, al costat de l'autopista, estava tot ple. És una planta bastant espectacular, fa moltes flors i ens va costar molt descriure-la perquè no hi havia manera d'identificar-la amb els nostres llibres. Va resultar que és una mala herba de Texas i de New Mexico i d'algun estat americà. I allà és una planta, no és una planta invasora, però la tenen per una mala herba de veritat, d'aquestes que fan por, els pagesos estan sistemàticament lluitant contra elles. Quan vam identificar-la i vam intentar esbrinar com havia arribat, vam trobar que l'havien utilitzada els israelites als anys 70 per fixar dunes de les platges. I ja es temien que s'havien equivocat, però encara no... Bé, i ja està, no va passar res més, no hi va haver més comentaris, fins que l'any passat va aparèixer aquesta publicació, és una revista botànica espanyola, en què han trobat aquesta planta a Castelló. Perquè ja les coses canvien. Això és de l'any passat. Buscant per internet em vaig trobar amb aquesta notícia. Això és el diari Haaretz de l'any 2013, que convoquen tots els habitants o un grups de natura que viuen a la costa d'Israel per intentar erradicar manualment aquesta planta de les platges. Si ens arriba a Castelló, no està gaire lluny, està a 30 quilòmetres de les platges. Si comencen a córrer per les platges amunt, les platges són un dels actius, no cal que us ho expliqui, aquest país viu de les platges. Per tant, si això és una planta que s'enganxa, és pudent, ho omple tot, fa aquestes exteses. Us imagineu haver d'anar a la platja trepitjant això? Bueno, doncs està aquí mateix. Això en 15 anys, si no fem res ara, estarem en aquesta situació. I no cal ser especialment savi, és una cosa que si està passant als altres indrets, a nosaltres també ens passarà. És que no. Llevat que s'actuï, no sé si serem a temps d'actuar. Un altre cas, per explicar-vos fins a quin punt podem ser fins. Això és la cropina és una petita herba dels nostres prats secs, i es va trobar, va envair les pastures de cavalls i pastures de muntanya de la zona d'Oregon. I als Estats Units es van començar a preocupar perquè aquesta planta, quan hi ha concentracions molt altes, és tòxica pels cavalls. Per tant, espatllava les pastures. El cavall en aquelles muntanyes rocoses és mític. Per tant, no es podien permetre el luxe que els cavalls s'anessin morint. I van destinar bastants diners a trobar solucions, a intentar almenys esbrinar com havia arribat allà. I això ho van encarregar a la gent de l'Institut Botànic que treballava aleshores amb mi. Encara hi són companys meus. I aquests, amb estudis moleculars i la col·laboració d'uns botànics americans,
van aconseguir esbrinar que aquesta planta venia d'un poblet concret de Toledo. Amb les tècniques moleculars es pot arribar a ser molt precís. I van comprovar que la llavor havia arribat als Estats Units barrejada amb llavors d'ofals. Es va comprar llavor d'ofals per sembra, per camps, i amb això els hi va arribar que això es va escampar, va fugir dels camps de conreu i va acabar colonitzant totes les pastures. En aquest moment ja és a Califòrnia i ja ha arribat a Xile. Però encara una altra de Xile, que és aquesta. Això acaba d'arribar fa molt poc, això és molt recent. Es van trobar a prop d'Antofagasta, va ploure no fa massa i va aparèixer aquesta planta. I es van posar en contacte amb nosaltres i aquests companys meus, els mateixos que havien estudiat la grupina, van poder identificar que això es tractava d'aquesta volutària tubuliflora, que és una planta d'Iran i de Pèrsia, que és invasora aquí a petita escala, aquí no ens fa gaire mal, i també al desert de Marroc. I ha arribat a Xile, hi ha només una de raça de flor blanca, que aquesta pot ser blanca o blava, i també s'ha arribat a Califòrnia, també blava. També blanca, i probablement és la mateixa que s'ha escampat a través de la Panamericana. I ara vindran tota una sèrie de noves troballes d'aquest estil a conseqüència de l'expansió de les companyies espanyoles de constructores de carreteres que van agafar la maquinària d'aquí, plena d'orugues, plenes de fang, de treballar al costat de les carreteres i les han portades a Amèrica del Sud sense netejar res. I sense tenir en compte que se les pot traçar. És a dir, que si arriben a fer mals de milions, es podrà reclamar en el qui ho va portar. Algun dia algun jutge donarà la raó i tindrem un problema. Però això científicament es podrà provar. És a dir, que és important, que és molt important ser conscient de les conseqüències que tenen determinades actituds, totalment involuntàries, si voleu, però poden causar danys molt greus. Bé, això seria un model de com es comporten la majoria de les plantes invasores. Això és una corba logística en què hi ha un sostre, diguem, que seria la capacitat màxima d'un territori determinat per poder assolir un número concret d'individus, però que tot això, fins a assolir aquell sostre, comença amb una introducció que normalment és d'un sol individu. I aquest individu, mentre són pocs, es poden aturar, però si els deixem créixer, molt ràpidament passem un llindar del qual ja no hi ha res a fer, més que gestionar. El cas del kudzu, aquell que veiem americà al principi, ja no és raonable pensar que mai els americans aconseguiran eliminar aquella planta del seu país. El més que podran fer serà conviure amb la planta. I per tant, això també s'ha d'aprendre, no? I per tant, finalment, si s'arriba a dalt de tot, només es pot manejar, ja no hi ha res a fer. Ara, clar, què hauríem de fer perquè això no ens passés? Doncs coses que no fem. Primer, tenir gent al camp. Nosaltres al camp cada dia el tenim més buit. 2, mantenir l'expertesa taxonòmica. Costa trobar persones que coneguin plantes, i cada dia costa més. Plantes, i ja no dic animals, és molt pitjor. Les plantes encara fixen matèria orgànica, els animals són competidors directes nostres. Tenir capacitat de resposta, que tampoc en tenim. Comunicar-nos molt millor, institucions que no ens parlem entre nosaltres, no hi ha sistemes d'intercanvi d'informació àgils. I comunicar-ho amb el públic, perquè finalment el públic és el darrer... Si el públic s'implica, les deteccions i les alertes primeres es poden fer de pressa, si no, no. És a dir, que aquí hi ha molta feina. I després, l'altra cosa que hem d'entendre, que això us ho explicaré molt breument, però que és molt important i que ho anem aprenent en els darrers anys, som conscients, és com s'ho fan les plantes per tenir tant d'èxit. Com és que una planta que arriba a un indret, brum, de sobte comença centenars i centenars i milers, i vinga, i va desplaçant a les altres i es va quedar en el territori ella sola. No, ara estic exagerant, però el cas del kudzu és així. Doncs, molt senzill, les plantes són excedentàries de productes de carboni, tenen tot el carboni que volen. I són veritables fàbriques químiques. Penseu que el 40% dels nostres medicaments venen de les plantes. I encara n'estem descobrint de nous. Per què? Perquè les plantes tenen una capacitat de resposta química davant de l'entorn enorme, que pràcticament és que la coneixem molt poc. Mireu, als anys 90 es va descobrir que el kudu, no confongueu
amb el kudzu. El kudzu és l'antílop, aquest de banyes rectes, grosses, un animal que és com un cavall, que viu a tot Àfrica, però a Àfrica del Sud n'hi ha. Aquest animal menja una acàcia, menja acàcia carú, no, una altra espècie, acàcia cafra. I bàsicament només consumeix això. I com tots els antílops, aquest fa ramats petits i van tots junts menjant a la vegada. I com tots els herbívors van de cara al vent, perquè el vent els avisa si hi ha una olor d'algun depredador a prop. Mai van contra el vent, mai al revés, sinó van sempre contra. Clar, a mesura que van menjant, ells poden progressar sense problema. La planta, el que passa és quan se la mengen, allibera uns tanins que inhibeixen els enzims digestius del kudu. És a dir, li impedeix fer la digestió. Mireu si és sofisticada la resposta. Esclar, això no té cap efecte si camines. Però si tornes enrere, no tens més remei que menjar-te la planta que ja està en situació defensiva. I a més, quan menges la planta allibera etilè i avisa a les altres plantes que se m'estan menjant. Aleshores, les plantes del costat es posen en fase defensiva quan reben l'emanació de l'etilè. Com que tu vas contra el vent, no te n'enteres. Què ha passat? Que han posat valles als boscos naturals d'acàcia cafra i els antílops s'han vist obligats a menjar fent un circuit que no ha donat temps a la planta a recuperar l'estat normal. I de sobte es van trobar als anys 90 animals molts morts. I què ha passat? Els veien tots prims i la panxa plena. Es morien de gana. És increïble. I aleshores, què ha passat? A partir d'aquí es van començar a estudiar altres acàcies, s'han estudiat els roures i s'ha vist que hi ha molts arbres que tenen el mateix. El que passa que ja no hi ha els animals. Les alzines nostres fan el mateix. D'uns animals que ja no hi són, perquè els han menjat. I per comptes d'ells, o bé han tret les alzines, o bé van posar animals domèstics. Però això, per exemple, se sap bé amb el Quercus pirenaic, els roures de fulla caduca, aquests ja les vaques els mengen. I hi ha llocs d'Espanya que se saben manejar bé aquests boscos perquè alimentin el bestiar. I aquí també passava. Ara s'està recuperant una mica a Montserrat, però just és testimonial respecte al que havíem tingut en el passat. Bé, no només són exemples de com es comuniquen les plantes, que són, de veritat, hi ha casos sofisticadíssims, és un món que s'està obrint nou. I una de les coses que fan és, algunes espècies poden químicament impedir que les seves llavors germinin al costat de la planta mare. La planta no vol que hi hagi llavors dels seus competint amb ella, vol que vagi lluny. I la manera és impedir, químicament, a través de les fulles, quan es descomposen, això allibera una substància química que inhibeix la germinació de les llavors. Altres fan el mateix per impedir que les plantes altres de la seva espècie puguin viure. Són armes químiques. I tot això és... Clar, de quina manera avui estem lluitant contra les invasores? Utilitzant les mateixes armes que elles, és a dir, fent triturats de determinades espècies i utilitzant aquests triturats encara de manera molt primitiva, perquè no sabem quines substàncies químiques són, però això inhibeix la germinació de les plantes. Però clar, això està obrint un camp nou, i sabeu qui està més interessat? Monsanto, naturalment. Per què? Perquè és un camp d'herbicides espectacular, que està tot per començar. Bé, segueixo, Clar, l'altre aspecte important és què n'hem de fer, els gent jardiners. Penseu que una bona part de les plantes invasores tenen l'origen en plantes globalment a tot el món. La meitat de les plantes invasores havien estat introduïdes com a plantes ornamentals. Per tant, jardiners, jardins botànics, tenim molta responsabilitat en intentar evitar que aquest problema s'expandeixi. És un problema que d'alguna manera tenim bastant perdut, perquè ja ho veieu que és una batalla en la que no podem explicar gaires èxits davant d'això. És a dir, sempre arribem tard, sempre arribem amb pocs mitjans, i per tant és un combat bastant desesperant. I a més, els recursos naturalment han d'anar més per animals
que ens fan molt més mal que no pas per plantes. Però al final les plantes algun benefici acabaran donant. Però també són costoses d'erradicar i també fan mal, naturalment. I aleshores què fem? De tot, des de llistes, això és la base de dades mundial que intenta informar sobre plantes invasores, però quan una planta arriba aquí com a planta invasora, perquè ja és invasora. I per tant, l'indret quan t'ha arribat aquí és perquè ja ha fet mal a molts llocs. Certament pots dir, potser quan a casa val més prevenir-nos de les que ja han sigut invasores a algun indret, però no sempre, ja veieu que hi ha casos i casos, hi ha molts que no han sigut invasores enlloc. El cas de la nostra cropina, com es podien imaginar els americans que seria invasora? És una planta, no sé si la coneixeu, però és com un petit fil de ferro, és una planta minúscula. Com pot ser una planta tan petita arribi a fer tant de mal? Quan ningú havia dit mai que fos invasora enlloc. Per tant, la capacitat predictora d'això és discutible. No vull dir que no sigui necessari, però no podem posar tots els ous en aquesta cistella només. El mateix per Europa, allò era mundial, això és europeu, això és català, l'Exocat. Tots aquests, no sé si tenen prou en compte el llibre del remei aquí al costat, que és fet per un australià que s'ha passat tota la vida recollint dades sobre quines plantes són males herbes, són weeds en els camps de conreu. I va començar amb un tom així i ara no diré que sigui mitja espassa, però els 3 toms de l'edició tercera fan un volum molt gran, perquè s'estan acumulant plantes molt de pressa. Però hi ha fonts d'informació, n'hi ha moltes, que no siguin del tot accessibles o que no sigui fàcil arribar-hi, això és una altra cosa, però hi ha informació sobra, però ja us dic, no és fàcilment traduïble per la majoria de la població. Codis de bones pràctiques, això el Consell d'Europa va posar en marxa aquest codi, el va fer en Haywood i una col·laboradora seva, que això s'ha traduït a nombroses llengües, 12 punts que s'han de tenir en compte, doncs, destruir les plantes, com deia abans, del jardí, no llançar plantes vives a les escombraries, no conèixer bé com es comportaran les plantes abans de plantar-les, etc. Coses que semblen lògiques però que no sempre és fàcil de fer. I després un petit exemple perquè vull traslladar-vos una altra idea, i és que quan després d'una exposició que necessàriament és una mica alarmista, ara no m'agradaria que sortíssiu al carrer, comenceu a veure els arbres que ens rodegen a nosaltres i dir, ei, tot això és de fora i bona part són invasors, alerta, a poc a poc, no ens alarmem. No sé si recordeu que fa ja uns anys hi havia polèmiques a casa nostra sobre si són plantes autòctones, si són al·lòctones, si han de fer servir plantes del país en la jardineria. Sí, però amb uns inconvenients, unes limitacions, i és que a casa nostra, com els d'Àfrica del Sud, tenim molt pocs arbres. I si tenim pocs arbres, tenim poques solucions pels carrers. I en una ciutat com Barcelona, que si hi ha alguna cosa, i els que heu viatjat segur que em donareu la raó, és la primera cosa que et trobes quan vas a fora, és que no hi ha arbres als carrers. Comparat amb Barcelona, hi ha molt poques ciutats iguals, Has d'anar molt lluny per trobar una cosa semblant. Vull dir que en Cerdà li devem moltes coses, però entre d'altres que ens omplís els carrers d'arbres, perquè cada arbre és una bomba de calor a l'estiu. Un arbre gran gasta uns 400 litres d'aigua cada dia. 400 litres d'aigua, evaporar un gram d'aigua a 33 graus absorbeix 500 calories, que les treu del carrer perquè l'aigua es pugui evaporar. Imagineu 400 litres, quantes calories són cada dia, cada arbre. Barcelona seria inevitable si no tingués tants arbres com té, amb la densitat de tràfic que té, etc. I tot màquines d'aire condicionat que van a parar al carrer. L'estiu seria impossible, ens ajuden molt aquests arbres, consumint aigua. Ara, si els anem omplint els carrers de canonades, anem fent que cada vegada tingui menys aigua, no volem regar i no sé què, doncs al final deixaran de fer la funció principal que havien de fer, que era transpirar aigua a l'estiu. Clar, quan la gent diu no, posarem arbres mediterranis, impossible, per diverses raons. La principal és que com que estan adaptats a climes molt secs a l'estiu, fan un sistema radical enorme. I això és incompatible amb els carrers que tenim. Els carrers cada vegada... Mireu, al carrer Pere IV hi ha tantes canonades a sota, entre dates, gas, clima, etc.,
que els arbres ja els han posat en testos, perquè ja no hi ha on fer un forat per posar un arbre. I el carrer, i Pere IV no és un carrer molt ample, però tampoc és un carrer estret. És a dir, que mica en mica ens anem quedant sense espai pels arbres. I això és un aspecte que hem de reivindicar com a ciutadans, que els arbres convé que es quedin. Ara, quan diem hem de tenir arbres, la pregunta següent és quins. Si no podem posar alzines, perquè no les podem posar, a l'hivern fan ombra, necessiten un volum radical enorme, doncs hem d'anar buscant plantes que tinguin arrel més petita, que facin fulles a l'estiu, que prioritàriament facin flors. Si fan flors no fan al·lèrgies. En canvi, les plantes que no fan flors evidents, com el plàtan, com l'alzina, com el freixa, totes aquestes plantes són al·lergògenes. Això és un problema que nosaltres magnifiquem perquè molts de nosaltres tenim al·lèrgies, jo mateix. Però el problema és nostre, no és de la planta. Això és important recordar-se'n. L'al·lèrgic som nosaltres, som jo. No, la planta no, ella fa el que ha de fer. És a dir, que tampoc és qüestió d'anar a culpabilitzar la planta. Ara, intentem minimitzar la pluja de pol·len que hi ha a la ciutat, canviant mica en mica els arbres per uns arbres que tinguin més flors i menys. Bé, intentant respondre a això, ja fa anys vam fer un estudi de la flora del voltant de la ciutat i dels parcs metropolitans i vam arribar a unes quantes conclusions. I la primera és que la majoria de les plantes que cultivem a Barcelona viuen en llocs on l'estiu plou, a diferència del nostre clima, que l'estiu no plou, que és la característica bàsica de la Mediterrània. Després, mireu, Xina, això són sumes d'àrees de totes aquestes espècies, i la d'abans dels Estats Units són les zones on plou a l'estiu. En canvi, a les zones on plou a l'hivern, que són les zones mediterrànies de Califòrnia, pràcticament només tenim la palmera de tilera, la palmera de la fulla palmada, la Washingtònia, i poca cosa més. Espereu, no sé com passar. Sí. Bé, la conclusió era que si comptàvem els arbres de la ciutat, això era el 2004, el 97% dels arbres de Barcelona no venien de zones de clima mediterrani. És a dir, eren molt pocs els arbres mediterranis. Les alzines de la plaça Catalunya, uns quants pins per Pedralbes i poca cosa més. Una mica més, però no gaire més. La majoria immensa, ja veieu, el 97% dels exemplars no són mediterranis. I les zones d'on venen les plantes que cultivem a la ciutat són de clima semblant al nostre. Però de clima, de temperatures és molt semblant, en canvi la diferència està en les precipitacions. Aquí ens plou a l'hivern, primavera, tardor, anys plou més a la tardor, anys més a la primavera com aquest, anys inclús a l'hivern, que l'hivern no és gaire de ploure aquí, però en aquest hivern ha plogut molt, i en canvi el típic és que l'estiu no plogui. Que l'estiu és quan les plantes necessiten aigua perquè és quan estan més actives. Per tant, quan van fer les proporcions de les procedències de les plantes que cultivem en els carrers i en els nostres parcs, la majoria venien d'indrets on plovia l'estiu i fixeu-vos que les mediterrànies eren el 28%, i compteu que el plàtan és mediterrani, és a dir, que el plàtan s'emportava una part important d'això. I això és una història que us vull explicar només, d'on venen aquestes plantes de Barcelona, precisament. Això ho he pogut comprovar amb aquest document. Això era la llista, era el catàleg que tenia un dels primers viveristes que va oferir plantes de carrer a la ciutat. El 1845, això era en Josep Salvador i Soler, era la persona que va tenir l'encàrrec de la corona per separar els termes de Tiana i Alella, sí? La divisió dels dos municipis la va fer en Salvador. I altres coses. Per exemple, va aconseguir les primeres cases modernes que es van construir a prop de la Ciutadella són aquelles casetes petites que hi ha entrant allí a la Meridiana. I sabeu que hi ha una gasolinera, just comences la Meridiana, i vas pel carrer del Clot. Al carrer del Clot hi ha tota una colla de cases que semblen adosades, que són plantes de 2 pisos. Doncs això va ser les primeres cases noves que es van construir allí. I van tenir aquelles cases, l'escriptura original deia que si els militars de la Ciutadella ho demanaven, les tirarien a terra els propis propietaris, perquè ho impedien el tir de canons des de la Ciutadella. Afortunadament els canons no van ser necessaris i aquella gent encara té les cases, però a la seva escriptura original encara diu això. Això van ser les primeres que el mateix home que tenia aquest viver. Aquest va comprar 600.000 plançons
d'aquestes plantes, i quan ara veureu la llista, amb els noms que els donaven ells, tots noms en castellà, ja ho veieu, zumaques, baladres, una barreja de català i castellà molt divertida, però aquí apareixen algunes de les grans invasores actuals que ja aleshores s'ofertaven, com la morera de paper o la Ailanthus altíssima, el que en deien falso verniz. Aquí n'hi ha algunes quantes que han sigut invasores després. Però ja podem posar una data, sabem que el 45 aquestes plantes s'ofertaven al mercat de Barcelona. Bé, i ara només un model de coses que estem fent al Jardí Botànic. Una altra manera que jo estic esperançat que podrem contribuir a millorar la jardineria i a fer una jardineria una mica més sostenible és una idea derivada de la pròpia organització del jardí. Al jardí hem agrupat les plantes tenint en compte la seva procedència, és a dir, nosaltres cultivem plantes que a la natura viuen juntes. I això tenia una finalitat essencialment pedagògica del propi Jardí Botànic. Però ha tingut una conseqüència útil per la ciutat. Aquesta conseqüència és que aquestes plantes, com que originàriament viuen juntes, quan les posem juntes aquí, poden compartir molt bé l'espai i no deixen espais buits entre elles. Si tu cobreixes completament l'espai, no tens lloc per a altres plantes. Si hi ha clapes, si hi ha clarianes, allà poden créixer plantes que tu no vols, i per tant això et dona feina, i per tant és una oportunitat per a les plantes invasores. Si tu els parcs els tens completament coberts, al 100%, amb plantes que tu vols, aquest problema baixa molt. D'alguna manera estem veient que hi ha, podríem dir, això no té res de científic, és purament empíric, però costarà molt arribar a demostrar que tinc raó, i de moment, en canvi, l'aplicació pràctica sí que és clara. I és que si cultivem plantes que s'estimen, que són amigues, ens serà molt més fàcil el manteniment dels jardins que farem. En canvi, si posem plantes juntes que entre elles no s'atrauen, no faran més que deixar buits enmig i donar-nos feina. I arriscar-nos a que se'ns escapin de les mans dels jardins. Tot això ara, avui, està per fer. Tot. Està per classificar, de nou, el comportament de les plantes en cultiu respecte a totes les altres espècies. Com us podeu imaginar, no és una feina petita, però sí que és un horitzó interessant. Perquè és un horitzó de futura formació de jardiners, de futura formació de professionals, de futur desenvolupament d'activitat econòmica que pot ser útil, no només per nosaltres, sinó per molta més altra gent. Bé, i això és una mica com una visió de com ens agradaria una jardineria en què les plantes fessin ja per elles mateixes allò que volem que facin, sense haver-les de forçar a que visquin d'una determinada manera. I per això hem de trobar combinacions òptimes per cada lloc, per aprofitar els recursos, etc. I des de casa intentar contribuir tant com puguem en un futur molt més sostenible amb plantes que no representin perill per ningú. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, professor Montserrat, per la magistral lliçó d'ecologia que hem rebut avui. Té la paraula, company. Como jardinero, resulta de que sé que los jardineros, yo no, pero hay jardineros que con el pincelito crean nuevas especies. Sí, claro. Entonces, estas nuevas especies que se crean, llega un momento en que hay más especies creadas, más cultivares que endemitas. Yo estoy especializado en la familia Crassulaceae, especialmente con los aeonios. Y desde hace unos 10 años mando a amigos míos el listado de todos los existentes. Del año pasado a este se ha aumentado en 16, 4 endemismos y 8 cultivares. Entonces, esos cultivares creo que en este género no son peligrosos, porque me da la impresión, hay un amigo mío italiano que con el pincelito ha hecho hasta 12. Les va dando nombres, que por cierto, por amistad a mí,
existe el aeónimo en Barcelona. Bien, creo que este género no, pero otros géneros, los cultivares que están creando, pueden pasar a ser plantas invasoras. Sí, en algunos casos sí, pero no tanto porque sean cultivares, cuanto por las características propias de las plantas, de las originales. A ver, todavía hoy no distinguimos bien entre lo que son híbridos con el pincel y lo que son mutaciones espontáneas, que se dan incluso más que los del pincel. Por una razón muy simple, y eso es importante tenerlo en cuenta. Nosotros, a ver, haciendo una clasificación así dura de la vida, podemos clasificar los organismos entre los que se mueven y los que están fijos. Eso es fácil. Los antiguos lo hacían así, los Salvador, y antiguamente los corales los ponían con las plantas, porque eran los que no se movían, pero sabían que era un animal, era un planta, un fixe. I això té una lògica, perquè tots els que ens movem tenim simetria bilateral, o tendim a tenir simetria bilateral, mentre que els que són fixes tenen estructura radial. Uns colonitzen, ocupen l'espai que tenen, que no poden canviar, i nosaltres, quan tenim una necessitat, marxem. Per això som mòbils. Si tenim por, a córrer. I tenim un sistema nerviós centralitzat, etc. Però què més tenim? Una línia germinal, la línia que origina les nostres gònades sexuals, que ve directament de la nostra fecundació. És a dir, nosaltres tenim molt poques mutacions. I quan tenim una mutació, tenim un problema, que pot ser des d'un càncer fins a coses molt diverses. Però això són mutacions espontànies que se'ns produeixen a nosaltres. Per què? Perquè estem molt protegits contra les mutacions. Les plantes no. Oi que sabeu fer esqueixos d'una planta? Tothom n'ha fet esqueixos. Això què vol dir? Que les plantes tenen totipotència, és a dir, que a partir, teòricament, de qualsevol cèl·lula podríem generar de nou una nova planta. Això té unes conseqüències importants, perquè si les plantes estan buscant permanentment la llum i de les cèl·lules poden fer noves flors, és a dir, no una cèl·lula mutada per efecte de la llum que l'està buscant contínuament, pot produir flors que tindran uns gàmetes, que tindran la mutació nova, que és diferent de totes les altres cèl·lules del mateix individu. Per això al principi us parlava de colònies, perquè al final un arbre vell és com una mena de banc de gens diferents. És brutal. És a dir, una planta es defensa de la seva immobilitat forçant la variació genètica. És una defensa. De manera que a tots aquests híbrids que dèieu, molts són mutacions. Les clementines, la que mengem cada dia, això és una mutació espontània que va trobar un pagès. I mireu que a València hi ha un centre d'investigació molt important de cítrics. Tenen híbrids amb el pinzell contínuament. I al final va ser una mutació espontània. Això dona una idea de fins a quin punt les plantes canvien. És a dir, que els híbrids sí poden ser perillosos, però les capacitats químiques que arrosseguen de venir d'uns ecosistemes diferents són molt més fortes que... Quan se parla d'ecosistema, jo no soc biòleg, no entenc gaire de coses, que penso que el que tenim nosaltres, si es pot dir ecosistema, d'alguna manera ho és, però no és un ecosistema natural en el sentit de que hagi crescut espontàniament. És a dir, els clams de blat i tot el cultiu, això no és natural, és monocultiu, no existeix. Llavors, això se suposa que el tipus de plantes, pràcticament jo penso que és tot ajardinat el que tenim, això és molt més fàcil que penetrin les plantes invasores. M'imagino que un ecosistema més natural, salvatge que ha crescut, variat, té més resistència a les influències. Després hi ha l'altra qüestió que denunciava la banda Nassima,
SIVA, i també té relació amb alguna cosa que ha dit vostè. Per exemple, Monsanto i aquestes d'allòs han introduït un tipus de cultius d'allòs que han destruït l'agricultura primitiva. El petit agricultor, a l'Índia en 10 anys em sembla que s'han suïcidat 300.000 pagesos. Això ha passat que ha desconegut l'agricultura. Molta gent no coneixen l'agricultura d'ara que coneixen aquests pagesos sistemes tradicionals. Jo mateix havia comprat ametlles no fa molt i em sortien moltes ametlles amargues i vaig dir com és que surten amargues, són verinoses. Em va contestar, és que ara la gent que cuida els arbres no saben que cada que hi ha uns arbres que són d'ametlles amargues són els mascles, no sé què em va explicar. Diu, no són agricultors ja. Llavors també és un altre problema afegit. I després hi ha el canvi climàtic. Amb el canvi climàtic que s'està produint també hi ha un perill que plantes, perquè des del segle XVI que hi ha plantes que van d'Hispanoamèrica aquí contínuament, però ara el perill que venen de zones com l'Àfrica i tal, que el canvi climàtic pot accentuar molt més. Aquesta és una pel·lícula que no ha fet més que començar. Va començar fa 10.000 anys, però el creixement és exponencial. És a dir, que han anat incrementant el nombre de plantes de fora que van associades a la nostra activitat econòmica, bàsicament, perquè primer anaven amb el blat, amb els camps de conreu, amb els animals, però ara, evidentment, venen amb el comerç i amb noves aplicacions industrials, perquè estem industrialitzant l'agricultura. Però les plantes respondran a tot això. Això que dèiem abans, les plantes, al final apareixerà una planta resistent al glifosat. I com ens ho farem quan aparegui això? No hi ha un glifosat alternatiu. I ja estan sortint, però encara són molt locals, perquè esclar, un país com Paraguai i una bona part del Brasil, del sud del Brasil, i una mica d'Argentina, o bastant, estan ruixades per glifosat cada any diverses vegades. En algun moment algunes plantes respondran a això. Segur, de la mateixa manera que va aparèixer la mandarina, apareixerà la planta resistent al glifosat, perquè això no és... Hi ha una pressió, però la capacitat de resposta genètica de les plantes és tan alta que tard o d'hora alguna trobarà resistències. Segur. Nosaltres estem alterant molt, però no hi ha més remei. És a dir, al final no hi ha més remei. A veure, podem fer les coses de manera molt diferent de com l'estem fent. Ara, el que no podem és buscar una solució que vagi en contra de la nostra espècie. Això és així. D'alguna manera hem d'acabar tots a la vegada, si voleu, però no podem acabar uns abans que uns altres. No sé si m'explico. Això ens porta a un tema molt fondo i molt difícil. És la capacitat de la Terra per sostenir la nostra espècie. Veig que no ha parlat de la collserola. També hi ha plantes invasores. Sí, per exemple, hi ha un arbusto que és una mica bret, que és xino, me sembla, que va anar últimament a tallar la gent perquè va sortir al diari que havien tallat unes plantes invasores. Sí. Collserola. I una altra cosa, també hi ha una alga invasora que és la taxifòrmia. Sí, del mar no he parlat intencionadament. No, perquè el problema que tenim a la Terra, el mar encara és més greu, i sobretot a prop de Barcelona. Barcelona és un focus de contaminació biològica marí brutal, no us ho podeu imaginar. Per una raó molt simple, i és que els vaixells grans no poden anar buits, per tant els carreguen d'aigua, que en diuen el llast, i un vaixell buit que vingui d'Argentina ve carregat amb aigües del riu Parà. Arriba fins aquí i quan arriba aquí buida l'aigua i carrega la càrrega. I el vaixell l'han carregat amb el que hi havia allà, els peixos, allà el que hi fos. I això ens ho alliberen aquí al port, sense cap control. Hi ha el vaixell que ve de la Nissan que ve carregat de cotxes cada no sé poc des del Japó. Quan ve buit, ve ple d'aigua. No sé si va gaires vegades buit, però això passa contínuament. I per tant, amb el problema afegit que el 30%, això ho diu en Gili, però el 30%, una tercera part de tota la biodiversitat de la Mediterrània és el Cap de Creus. És riquíssim el Cap de Creus, però el Cap de Creus està a un pas de Barcelona en termes d'invasions biològiques.
Bé, jo només volia saber que quan Barcelona, o l'Ajuntament més ben dit, fa un parc o posa un carrer amb arbres, vostès els aconsellen quins arbres s'han de posar. No. Jo, per allà a Sants, que vivim nosaltres, hi ha tots uns carrers que han posat de color marrón, les fulles, pruneres, que li diuen. Quan fa flor, molt bonic, però quan no fa, sembla que s'hagi cremat al carrer. I jo sempre he pensat que no sé qui els ha aconsellat a fer, perquè jo no visc en aquests carrers, però si visqués em faria molta tristor. Són marrons, les fulles, quan ja s'acaba una mica l'estiu es fan més marrons encara i sembla que s'hagi cremat al carrer. Sí, això és... Jo no sé qui els aconsella que facin això. Això volia saber-ho. Sí, no. Quan fan un jardí, qui els aconsella, perquè no passi aquestes inversions de plantes, qui aconsella quines plantes han de posar en els jardins? No. Nosaltres assessorem cada vegada que ens criden, però no, naturalment totes les decisions no són nostres, però sí que ja he de dir una cosa que és molt important, i és que l'Ajuntament està fent un esforç molt gran per naturalitzar, el que ens estan dient, un programa de naturalització de jardins. I això comporta començar a acceptar el que fins ara han sigut males herbes, com a plantes que potser no són tan dolentes, i deixar-los acompanyar. Alguna vegada, quan plantes que eren, com ho diria, plantes d'escocells, plantes que han estat perseguides quan fèiem servir glifosat, tenir aquestes plantes va bé, perquè ajuda a que hi hagi molta més fauna, ajuda a que hi hagi més polinitzadors, ajuda a que aquestes plantes ens protegeixen d'altres, perquè si els espais estan ocupats, a les altres plantes no els és tan fàcil entrar, perquè totes les plantes tenen defenses. El problema és quan no hi ha res. Quan aquests camps que tenim cultivats els abandonem, marxem de camps grossos, aleshores allò és espai buit pel primer que arriba. I alguns d'aquestes plantes que venen de fora tenen una capacitat de colonització més forta, més ràpida que les nostres, i aquests espais buits són oportunitats per elles. És a dir, que és un assumpte complex, perquè, de fet, per mi, el més greu de tot, és que no estem gestionant el nostre entorn més immediat. És que el que no és rendible econòmicament ho hem abandonat. I estem catalogant com a país forestal Catalunya, el CREAF ho està catalogant amb un 66% de la cobertura del país, l'està donant per forestal. I la major part, quan jo estudiava l'any 74, això es considerava que bosc a Catalunya era el 9% de la superfície. Per tant, hem passat en molt pocs anys del 9% al 66%. Aquesta diferència què és? Camps abandonats, pastures abandonades, espais que s'havien gestionat i que ara els hem oblidat. Doncs aquests espais buits, que avui en dia la vocació que tenen pràcticament única és que un incendi s'ho emporti tot, perquè no fem res, al final què passarà? Només pot cremar, perquè l'autoritat última del territori cada dia és més el foc, és una autoritat més gran. I nosaltres tenim bombers, però els nostres bombers, per més avions que tinguin, només apaguen focs petits. Els focs grossos no els apaga ningú. Ja ho sabem, perquè ens ha passat i ens tornarà a passar. I al Portugal, què més voleu? Si això ho veiem cada any. Per tant, l'única solució és gestionar. I gestionar vol dir fer rendible, que només és una cosa d'uns determinats números, és de voluntat política, de rendibilitzar de nou. Els nostres avis vivien del país. Per què no hem de posar en actiu el que havia sigut important per ells? Tan difícil és? A mi em sembla que no. Que és només una qüestió de prioritat política. Però si recuperéssim, això significa feina per gent jove, significa gent al territori, significa noves oportunitats, significa capacitat de resposta. I al final, resiliència, que és el que volem. Però com que ens estem concentrant en les grans ciutats, la nostra resiliència cada vegada és més petita. Sí. Per quins arbres hauríem de substituir els plataners i després quines plantes hauríem d'evitar comprar a nivell particular? Ui, això és complicat.
No, sí, esclar. Bueno, per Barcelona, quantes plantes tenim al mercat? Ara això seria una conferència a l'home, respondre això, no és fàcil. A veure, d'entrada, jo els carrers sí que tendria a anar substituint plataners per plantes, per arbres de flor. Poden ser catalpes, poden ser, n'hi ha moltes, les xicrandes, les mèlies són metzinoses, hi ha algunes que tenen avantatges, altres inconvenients, altres afavoreixen les cotorres. Esclar, tot té la seva derivada i s'ha d'anar, per exemple, el prunus pisardi, que és aquest que torna marró a l'estiu, encara té un altre inconvenient, és que fa prunes. I després vindrà la tardor i cauen les prunes i això alimenta les rates i clar, és que hi ha molta vida a la ciutat, no? I ara jo crec que l'orientació actual, encara que em costi de resumir-la, anem pel bon camí. Per primera vegada a la meva vida crec que estem ben enfocats, arribar a tenir una jardineria de la que en uns pocs anys en puguem estar orgullosos, malgrat que algun arbre no ens agradi d'algun carrer. Perquè estem, en sèrio, mai ho havia vist que s'hagués reflexionat tant. En quina dificultat tenim? Home, doncs les típiques dels jardins, que no tenim prou jardiners, que alguns jardiners se'ns han fet grans i no han mecanitzat prou la feina perquè puguin continuar treballant. Coses d'aquestes, que la crisi també ens ha fet molt de mal, però l'enfoc és bo. Si no es tors, en uns anys ho veurem. I això no és immediat, tampoc. No es poden començar a tallar. Penseu que comencem a tallar un arbre a la ciutat és com a molt difícil. Hi ha pocs... Només un exemple. A la plaça de la Sagrada Família, no sé si us recordeu que van haver de treure un parc que havien de fer una ampliació i va haver una protesta veïnal enorme, que els veïns van acabar assenyalant els arbres perquè volien que els mateixos arbres tornessin al mateix indret i col·locats de la mateixa manera. Això és una barbaritat. Perquè sí, l'Ajuntament al final els hi va fer cas, cosa que una altra barbaritat, no havia d'haver fet cas als veïns, però els hi va fer cas. Els hi va tornar els arbres. I què van tornar? Una mena de mitjos cadàvers, tots esporgats de mala manera, perquè, esclar, aquell arbre ningú l'havia preparat per moure'l. I aleshores jo em pregunto, els carrers que volem, arbres sants o arbres malalts? I els jardins el mateix. Els hospitals només hi anem per necessitat. Ningú hi va passejar per gust en un hospital. I per què els carrers nostres han de semblar hospitals amb tots els arbres boturuts detallades perquè la gent ha volgut que el seu mateix arbre tornés? Això ens hi hem trobat. I això per la ciutat és molt costós i és realment molt estúpid de permetre que la darrera autoritat sigui... anava a dir alguna barbaritat, deixem-ho així. Però, vull dir, és preferible entendre tots que els arbres ens presten un servei a nosaltres. I el podem canviar perfectament. Un arbre, al final, és una col grossa. L'arbre està a nostre servei, com tota la natura. És que no ho hem orientat d'aquesta manera. Som tants que no podem admetre la natura d'una altra forma. És que és impossible. Tenim una responsabilitat amb això. Professor. Perdó, l'última. Les palmeres a les rondes tenen algun sentit? Poc. Per la contaminació? Poc. El sentit que tenen és que fan poques arrels. I com que fan poques arrels poden viure això. I l'altre sentit que tenen és que la fusta es tova. És a dir, que quan un cotxe ha de xocar amb un arbre, millor que sigui una palmera que un plàtan. Segur, perquè el dany pel cotxe és molt menor. També depèn de la velocitat, clar. Però és un arbre tou. El morroc roig, aquest del que haurem eliminant, no. Què passarà aquí? Bueno, que se serà menjant les palmeres. Si tenim palmeres al jardí, estem pagant cada mes un dineral per... Sí, no té solució. Això vol dir que... Els israelites ho han solucionat a base d'ensinistrar gossos, de comprometre la ciutat, els ciutadans, que fan tots de vigilants, i els policies van en gossos i actuen cada vegada que veuen un exemplar. L'animal es detecta i pam-pam de seguida. Aquí nosaltres no ho hem fet. I què està passant? Passen coses tan divertides com a la palmera que té rata, la rata negra, el ratus, aquest no té morrut. Per què? Perquè la palmera, la rata que menja dàtils, però si troba un morrut, evidentment s'estima més l'insecte, que té molta més proteïna. De manera que
depèn de, és molt divertit els equilibris biològics de nou a la ciutat. Portar la rata negra. O tenir palmeres femenines, i no tenir mai palmeres masculines. Ah, carai. No, vostè ha dit això de la calor dels arbres que fan fresca i tal. També he llegit que amortiguen molt el soroll amb la quantitat de cotxes que hi ha a Barcelona. A mi el que em deprimeix més que l'arbre d'aquests del color és la quantitat de circulació que hi ha a Barcelona. No sé si me deprimeix. Si hagués la proposta de fer terrats, els terrats, jardins verds i façanes verdes també, quina orientació hauria d'haver-hi perquè no tothom fes... Com podem enverdir Barcelona amb terrats verds i façanes verdes també? Ara mateix n'estem fent un, que l'estem fent nosaltres, sí, un model, sobre de la terrassa del museu de l'edifici del Museu de Ciències Naturals, que està a l'edifici Fòrum. Sí. Recordeu, aquella terrassa és una de les terrasses més grans de Barcelona. Del Museu Blau? Allò té 15.000 metres quadrats. I d'aquests 15.000 n'ocuparem 7.000 amb coberta verda, amb el propòsit que serveixi de model perquè la gent pugui anar a veure com hauria de ser. I farem una terrassa en què farem una part important, serà, diguem, el Prat de Barcelona, que serà un prat de les herbes d'aquí. Això vol dir que l'estiu estarà sec, tornarà groc, i en canvi serà verd la resta de l'any. Però és que això ho han d'acceptar. Però això seria una alternativa molt important per Barcelona, per resoldre la contaminació. Sí, i els murs verds tenen un potencial enorme. De futur? De futur, sí. Però quins tipus de plantes? Depèn de l'orientació de la casa. Depèn de l'orientació, però... Però hi ha plantes les que vulgueu, i no són invasores, hi ha tota mena de solucions. Segur, Barcelona podria ser una ciutat molt més verda del que no és. Ara, això sí, necessitem aigua. Els murs aquests, si no tenen aigua que llisqui, però podem fer servir aigües grises, podem fer servir aigua del freàtic. Aigua a Barcelona en tenim molta. Home, l'aprofitem quasi tota, però en tenim molta d'aigua. Aquesta és una gran proposta de futur per Barcelona. S'ha comprovat quina és l'espècie més positiva contra la contaminació, la més efectiva? No, que sabem algunes de les que toleren bé la contaminació, elles. D'alguna manera totes ho són, en la mesura, a veure, la que és millor per nosaltres a la contaminació li va malament a ella, ho explico molt breument, i és per la contaminació que les plantes són eficaces és quan, penseu, una planta té moltíssims metres quadrats de superfície. Si aquesta superfície és rugosa, diposita la pols, les micropartícules dels vehicles es dipositen abans i quan les fulles cauen s'emporten tot això. Tot això que ens estalviem de respirar. Això segur, és una pinta fantàstica un arbre. Ara, quines són les plantes que aguanten bé la contaminació? Les que tenen la fulla llisa, és a dir, les que retenen menys partícules. I en canvi les que la contaminació els hi va molt malament són les que en retenen més. I això no té poca solució, és buscar... Què n'opina vostè del reg aquest nou, dels jardins nous i de molts arbres a base dels tubs controlats que estèticament són lletjíssims? Els tubs que posen, que no sé si funcionen bé, perquè moltes veuen desmanegats. Sí, hi ha dues menes de tubs. El gota a gota, que és el típic que posen això, per un arbre jo crec que no és massa útil, per una raó, perquè l'arbre, això tendeix a fer, amb els fruiters, els pagesos ho han vist de seguida, quan reguen en gota a gota, totes les arrels de l'arbre es posen al costat fan un efecte bombolla, que es diu. I per tant, l'arrel, per comptes d'expandir-se i assegurar l'estabilitat a l'arbre, es concentren totes en el punt on hi ha aigua. I això per a les vinyes és una contradicció per una vinya. La vinya s'hauria de regar en profunditat, mai en superfície, perquè és una planta de rambles. Doncs els arbres de la ciutat haurien de fer una mica el mateix, haurien de regar en profunditat, però haurà vist que hi ha dues menes de tubs. Uns, que és una mena de tub corrugat, que es veu només un tros que surt de fora. Això la virtut que té és poder posar aigua en cas d'emergència que arribaria al fons i sobretot que a baix de les arrels hi arribi aire, que això ens n'oblidem, que les plantes també necessiten aire, i com que anem compactant tot el sòl dels carrers amb asfalt i cada vegada estan més aïllades les plantes i tenen menys oxigen. Són dues coses diferents. I el reg gota a gota és difícil de trobar tècnicament una alternativa, però això és perquè no hi ha hagut prou investigació. Que es veuen a
Es veuen els tubs, sí. Sí, sí. Això normalment només dura 5 anys. Els primers 5 anys fan servir, i després, als caps de 5 anys, els tubs aquests es fan malbé i la gràcia és que els treguin. Una pregunta més? No, perquè pesen molt. Depèn de l'orientació que tinguin. Suculentes, tipus sèdums, alguns sèdums sí, alguns sèdums de llocs humits, que n'hi ha uns quants. Però eòniums, per exemple, no, una planta que pesa massa. Falgueres, hi ha plantes que són òptimes, perquè hi ha a totes les... Recordeu les fonts, això ho heu de recordar, els que sou una mica més grans, i aquí al costat n'hi havia un jardí que encara en tenia alguna. Els safrejos que tenien totes les cases del litoral, que tots tenien aquell sobreixidor d'aigua ple de plantes, no ho recordeu? Allò en gros és una paret verda. Les mateixes... Eren aquestes plantes? Bàsicament són falgueres. Falgueres, molses, això podem tenir infinitat, sense problema. A mi hem tingut moltes. Avui hem vist que aquesta llei que s'ha aprovat al Parlament espanyol de reforma de la llei del patrimoni natural, que han condicionat algunes espècies ja naturalitzades, legalitzades. En quant a les plantes invasores, quin tipus de planta invasora a Catalunya, per concloure, podríem ja definir com adaptar-la i no lluitar-hi, sinó... La falsa càssia, per exemple. La falsa càssia, introduir-la a Catalunya com a... No la traurem mai més. Jo no l'expandiria, però deixaria de lluitar contra ella. I l'Ailand, no ho sé, perquè fa molta pudor, i a mi personalment no m'agrada, però acabarem... No hi ha més remei que anar acceptant derrotes, això segur. Doncs molt bé. Moltes gràcies, molt amables. A vosaltres.